Dudley. Si ja en deia ma mare que jo anava per a retorn. Ave Maria Puríssima. No sóc la Mare de Déu. No digues barbaritats i escolta'm atentament, Martí. Tu com saps el meu nom? Sóc el teu besnet. Vinc des de l'any 2019 per entregar-te això. Història de la Guerra Civil Espanyola? Ahí tens tota la informació necessària per protegir la República. Vols dir que Franco guanyarà la guerra? No sols guanyarà. Governarà durant 40 anys. I després tornaran els Borbons. Borbons? Però si els falta una bullideta. He de tornar al futur. Protegis aquest llibre com si fora la teua pròpia vida. I dis-li al teu fill que invertisca en Mercadona. Mercadona. Martí, com va la guàrdia? Doncs ha vingut un home, m'ha donat este llibre i m'ha dit que cuide d'ell. Aleshores no durarà molt. Què insinueu? Que no sóc capaç de protegir un simple llibre? No ho insinuem, ho afirmem. Tornaran els Borbons. Invertiu en Mercadona! Que tornaran els Borbons? No li facis cas. Està agonitzant!